del finès Tommy Abala, que no va puntuar. Jordi Tarrés ha recuperat el ritme d'un Mundial després d'haver tingut un mal començament. Aplaudiments i felicitacions. Això és el que va rebre Jordi Tarrés ahir a Andorra. Tarrés, 4 vegades campió del món de trial, no havia començat gaire bé la temporada i necessitava un cop d'efecte per recordar els rivals, que aquí només hi ha un campió, que es diu Jordi i és de Rellinars. Mig poble va anar a Andorra a donar suport al seu ídol i ell va respondre com cal. Tarrés no va tenir gens fàcil. La lluita per al triomf amb Thiago Bossis va ser aferrissada fins l'últim moment. A la darrera zona, Bossis era el líder, però el van penalitzar amb 5 punts i Tarrés la va passar a la perfecció. Tarrés va quedar amb 62 punts i l'italià amb 63. El títol andorrà era per a Jordi. Bossis segon, Donato Millo tercer, Amos Bilbao quart, Joan Pons va aconseguir el 5è lloc i Marc Colomer el 6è. Sorprenentment, el finlandès Tommy Abala, que abans d'aquesta prova era el primer al Mundial, va fer un recorregut pèssim i va acabar l'11è. Després de 6 premis disputats, Jordi Tarrés mana la classificació del Mundial amb 100 punts. Bossis en té 94 i Abala 89. El quart lloc és per al cantàbric Amos Bilbao i Marc Colomer ocupa la 6a posició. L'organització a Andorra va ser modèlica i, segons els membres del jurat internacional, les zones a superar eren de les més espectaculars i selectives del Mundial. El circuit traçat al camp de tir de la Rabassa, Sant Julià de Lòria, tenia 20 zones, de les quals 11 eren de roca i 9 d'aigua. Les d'aigua van provocar situacions molt difícils per a alguns dels 56 inscrits. Al final, no hi havia més remei que posar el peu a terra. Tarrés va ser qui ho va fer.